Neix Tombem Aliança Catalana, el nou projecte de l'esquerra violenta per intentar aturar el fenomen Orriols. Després de gairebé 9 militants d'aquesta formació el passat mes de gener, aquest dilluns han declarat 10 persones a la Ciutat de la Justícia. Repassarem els atacs que ha patit el partit de Sílvia Orriols i us explicarem quina és aquesta nova plataforma antirepressiva. Quedeu-vos fins al final del vídeo perquè els vídeos que us ensenyarem porten cua. És evident que Aliança Catalana molesta i que té a tot l'establishment processista en peu de guerra per la més que segura pujada electoral del partit de Sílvia Orriols. Però qui més mostra aquesta frustració per no assolir els resultats democràtics enfront de l'auge de l'Aliança Catalana és l'extrema esquerra, que representa, per exemple, partits com la CUP, les seves joventuts Arran, l'Organització Juvenil Socialista o altres grupuscles, qui han passat de fer-se els abanderats de la democràcia i de la fraternitat a exercir activament la violència contra opcions polítiques democràtiques que són contràries als seus interessos i als seus posicionaments polítics. De fet, aquesta violència contra els adversaris polítics podríem dir que és i encaixa directament dins de la definició de feixisme que venen i diuen combatre. L'extrema esquerra passa absolutament de donar validesa als resultats democràtics expressats a les eleccions i, si no els estan bé, extenen una campanya per atacar física i violentament els militants d'Aliança Catalana. Però això no és una cosa que agafi de nou Aliança Catalana. I al llarg d'aquest vídeo repassarem els diferents exemples sobre la violència que infligeixen els suposats demòcrates a l'hora de rebatre els arguments. Comencem! Ara està molt de moda l'Organització Juvenil Socialista, la OJS. Per exemple, aquest proper 7 de juny han convocat una manifestació contra la reacció i el feixisme, suposant que aquesta reacció els va malament, perquè la gent ja no els compra les mentides. Doncs aquesta OJS, que fa un any no eren tan coneguts, van pujar en manada a Ripoll per tirar farina a Sílvia Orriols i al seu equip de govern. Gràcies. Van invair l'Ajuntament i van fer proclames a favor de Hamas, de Palestina i en contra del govern escollit democràticament de Sílvia Orriols. Però tot això va passar al febrer del 2024, poc mesos abans que Aliança Catalana arrasés a Ripoll amb uns resultats que milloraven fins i tot els resultats d'un any abans, al maig del 2023, que són els que havien portat a Sílvia Orriols a encapçalar la batllia. Sílvia Orriols ens deia això: em podeu llançar farina, insultar-me, empantar-me i encerclar-me amb la complicitat i somriure d'alguns marroquins establerts a Ripoll, però de la batllia només em trauran els ripollesos. I aquí és on anem, que l'Organització Juvenil Socialista i els grupuscles d'extrema esquerra no donen validesa a la voluntat del poble i haurien de saber que aquesta voluntat del poble i dels ripollesos s'expressa passant per les urnes i no a través de la intimidació ni exercint la violència contra rivals polítics. Un altre cas d'assetjament, el dia 11 de setembre de l'any passat, per la Diada Nacional, Aliança Catalana va ser víctima d'un atac directe que va acabar amb enfrontaments mentre Sílvia Orriols i el partit feien l'ofrena floral al Fossar de les Moreres. Va ser una acció totalment premeditada, sorpresa i molt violenta. Que tenia l'objectiu de fer fora els catalans que estaven fent un acte d'ofrena als seus herois caiguts en batalla. Així va quedar, per exemple, el ram que Aliança Catalana va ofrenar. Traieu vosaltres mateixos les conclusions. De fet, aquesta esquerra, que tant s'ha abanderat de totes les lluites morals agudes i per haver, van ser exactament els mateixos que l'octubre del 2024, un mes després de l'atac al Fossar de les Moreres, van organitzar una manifestació a Ripoll per, segons ells, respondre a la persecució política a la qual va ser sotmesa el casal popular La Metxa i les persones que en formen part.
Tot això va ser per protestar en contra del tancament del casal per part del govern municipal. Un tancament practicat després de comprovar que no tenien les llicències necessàries i obligatòries per mantenir l'activitat de bar. Vaja, que protestaven per haver de complir una normativa municipal com qualsevol altre bar de Ripoll. Aquestes són imatges de la manifestació, que, malgrat ser una convocatòria d'àmbit nacional, va acabar punxant i tan sols va plegar uns pocs centenars de persones, suficients, però, per atacar i destrossar la seu d'Aliança Catalana, que va quedar d'aquesta manera. No deixa de ser curiós que en una manifestació on es protesta en contra de la violència, el feixisme, la reacció, es destrossin seus d'altres partits polítics, per molt que estiguin a les antípodes ideològiques. Però els atacs a parades, actes o mítings d'Aliança Catalana s'han succeït sempre seguint el mateix patró. Organitzacions que veuen perillar la seva hegemonia en els darrers anys s'organitzen sistèmicament en contra de qualsevol acte o presència d'Aliança Catalana en els municipis arreu de Catalunya. És molt important dir que el partit de Sílvia Orriols, Aliança Catalana, actua sempre seguint l'estricta normativa municipal a l'hora de comunicar parades o ocupacions de la via pública. Però seguim amb més exemples, com per exemple aquesta passada diada de Sant Jordi, on diverses parades d'Aliança Catalana van ser coaccionades a abandonar els seus llocs. Arreu de Catalunya, diferents pintades, diferents actes van intentar impedir que el partit expliqués el seu projecte polític, com tants d'altres fan durant la diada de Sant Jordi. L'exemple més clar va succeir a Manresa, on gairebé un centenar de persones van rodejar una carpa d'Aliança Catalana davant l'estupefacció de veïns i vianants que gaudien tranquil·lament d'una diada tan important pels catalans. Dels nostres barris! Fora feixistes dels nostres barris! Després d'insults, d'amenaces i de llançaments d'objectes, aquesta gent va marxar i Aliança Catalana va poder continuar desenvolupant la seva tasca informativa, la qual havien estat autoritzats. Per tant, i agafant aquests exemples, però que n'hi ha molts més, veiem que l'assetjament violent cap a Aliança Catalana ni és nou ni és puntual. Respon a una estratègia per part de l'extrema esquerra per intentar silenciar i eliminar una opció política democràtica, en comptes de participar en el joc democràtic i deixar que siguin els catalans qui decideixin sobre la seva representació política. I per tant, us volem demanar una cosa. Creieu que fa bé la CUP o la OJS avalant aquests atacs violents cap a Aliança Catalana? O, per altra banda, s'hauria de perseguir qui actua amb violència explícita davant d'adversaris polítics? Deixeu els comentaris perquè us llegim, i aquí hi ha un debat. En el vídeo també us volem parlar de la nova plataforma antirepressiva Tombem Aliança Catalana. Aquesta plataforma neix després de les conseqüències legals a les quals 13 persones s'enfronten per atacar i destrossar premeditadament una parada del partit el 25 de gener passat a Barcelona, al barri de les Corts, però sobretot per aquest moment. ¡Hostia, la mano! ¡Puta! ¡La mala, tu paparita! ¡Quiero una ambulancia! De fet, es veu perfectament com se li fa la traveta amb la intenció que caigui de cap a terra i d'esquenes. Fins i tot, us podeu fixar amb la cara d'aquestes noies quan veuen la magnitud del que acaba de passar. Molt clarificador. Doncs l'extrema esquerra, lluny de responsabilitzar-se dels seus actes delinqüencials, es victimitza. Creen un relat de persecució policial i desmesurada contra aquells qui lluiten contra el feixisme. En un primer moment, els Mossos d'Esquadra van detenir a 3 persones directament vinculades amb l'acte en si. Per danys, per robatori amb violència, per lesions lleus i per coaccions en la modalitat de delicte d'odi. Una d'aquestes detencions, i trobem que és important destacar, va ser Adriana Llena, número 3 de la CUP de Barcelona a les passades municipals de l'any 2023, qui, com es pot veure en els vídeos, és la que s'ocupa d'organitzar, de gestionar, de dirigir i de finalitzar l'acció. Doncs aquesta setmana hem tingut novetats, perquè després de la primera declaració d'aquestes 3 persones n'han declarat 10 més. En un total la causa n'involucra 13. I ha estat quan l'extrema esquerra s'ha organitzat i ha creat el grup Tombem Aliança Catalana, que, segons ells mateixos, és el grup de suport de les 13 militants
encausades per plantar cara a l'extrema dreta catalana. De moment no han anat més enllà, simplement han fet un seguiment de la roda de premsa posterior a aquesta declaració i veurem si això es tradueix en més actes violents en les properes setmanes, perquè hem de tenir en compte que l'estratègia d'Aliança Catalana de les parades informatives és constant, setmanal i està donant bons resultats al partit de Sílvia Orriols. Veurem si Tombem Aliança Catalana es transformarà en un tombem literalment o un tombem metafòric a les urnes, o seguiran amb la seva estratègia i la seva campanya d'atacs violents, intimidació i coacció a un partit polític que realment està aconseguint els seus objectius de la manera més democràtica possible i que no para de guanyar terreny a Catalunya. Nosaltres ho seguirem de prop, seguirem les parades informatives d'Aliança Catalana i seguirem la reacció contrària que això provoca a l'extrema esquerra. Ho penjarem aquí, però també al portal web de X Catalunya, on us convido a fer un cop d'ull perquè les notícies no paren. Deixa'ns la teva subscripció aquí al canal, que és gratuït i ens ajuda molt a seguir endavant. Això és tot i fins una altra.